Mai no és tothom content, de Josep Carner, publicat l'any 1906 dins el llibre La paraula en el vent. Quan tornes a ta cambra eixint del ball, hi ha un dolor i un goig a la vegada, el cruixit de ta seda abandonada i el llampegueig de joia del mirall. Presseguer florit, de Josep Carner, publicat a El cor quiet l'any 1925. Damunt aquest greny petit, on nostre esguard juraria que entre l'oratjol destria un vell presseguer florit. Venus fou visible als ulls del merlot de la ribera. Aquí s'ajustà, lleugera, son cinyell o bé ses rulls. Toca tardans la conversa ens feu, i en essa al turó sobtem l'aparició, en el moment que es dispersa. És la primera vegada que t'ha conerro molt vell. No he mai topat un Sant Jordi ni mai tastat un anyell. Ni he volat damunt les serres, ni fet cap mort ni ferit, per la raó tan senzilla de no haver mai existit. Capireu que no tinc culpa, ni em sabríeu condemnar, si un poruc va somiar-me i un pintor se'n va empescar. I vegeu si ens són d'estranyes les manies d'un boirós, com em reca de no veure'm, com em veien els pintors.